Doncs estem aquí amb Marc Carrasco i Cristian Gómez, els místers del Reus i l'Hospitalet, respectivament. Marc, debut als històrics no ha pogut ser, però ho heu competit fins al final. No sé si aquest gol tan primerenc us ha marcat una mica, us ha condicionat el partit. No, jo crec que se'ns ha ficat de cara, crec que la primera part és bastant bona, tant a nivell de pilota com a nivell de pressió alta, sabent de la voluntat de l'Hospi d'intentar jugar sempre per la voluntat de l'entrenador i per la naturalesa dels seus jugadors. Crec que hem tingut alguna transició on podríem haver fet mal, i sí és veritat que a partir d'aquí ens hem anat dissipant una mica i crec que la pitjor notícia per nosaltres a la primera part és encaixar de pilota aturada, no? Crec que aquests petits detalls són els que marquen les grans diferències i en el nostre cas doncs, ens ha penalitzat massa, i la segona part crec que ells han donat un pas endavant i crec que al final ha estat una mica el partit esbojarrat, fruit de que nosaltres volíem anar endavant, sobretot amb més cor que amb intenció clara, i ells a defensar-se i s'ho han emportat perquè s'ho han merescut. Repassem una mica la participació vostra en aquest debut, que crec que podria ser històrica justament perquè heu arribat fins a la final. Estàs content amb el teu equip? Sí, ja ho vaig dir el primer dia, el nostre èxit més gran és que ens hagueu invitat. Fa no tant, a Reus no havia futbol, avui hi ha futbol i de segona federació. Ens estem rodejant o participant en tornejos on van els millors equips de Catalunya, per tant per nosaltres ha estat un autèntic privilegi. La nostra naturalesa és competir absolutament qualsevol partit que fem. Hem vingut aquí amb tota la intenció d'intentar guanyar el torneig, ho hem competit, no ha estat possible. Felicitem el campió, que és merescut, i a vosaltres per l'organització. Tot i competir amb equips de categories inferiors o iguals a la que teníeu l'any passat, no a la que us trobareu enguany, creus que això ha sigut un bon test de pretemporada de cara a lo que us arriba d'aquí poques setmanes? Jo crec que les pretemporades poques conclusions en podem extreure. Sí, és cert que el context d'aquest camp crec que per la voluntat dels dos equips avui segurament no ens beneficiava, però són contextos que els has d'afrontar perquè segur te'ls trobaràs durant la competició. Crec que no hi ha cap tipus de diferència entre el Reus i l'Hospi. L'Hospi és un superequip, torno a dir, amb un molt bon entrenador, amb una gran capacitat econòmica per fer grans incorporacions. Estic convençut que serà un dels capdavanters de la tercera, i a partir d'aquí doncs, li dono molt mèrit de la manera que hem competit tant els anteriors dies com avui, i no ha pogut ser, i ja et dic, conclusions les justes perquè és pretemporada i són contextos que segurament a nosaltres ens beneficien poc i al rival també. Doncs moltíssimes gràcies per venir, moltíssimes gràcies per competir d'aquesta manera que heu competit, i a veure si ens veiem en altres edicions. Enhorabona per fins on heu arribat. Moltes gràcies a vosaltres per la gran organització i per haver-nos invitat. Gràcies. Parlem ara amb Cristian Gómez. Enhorabona, Cristian. Ho vull llegir perquè no em vull equivocar. No l'havies guanyat mai com a jugador, sí com a segon míster, però em diuen que ets el primer entrenador novell que guanya aquest títol en el segle XXI. Suposo que estàs molt content. Sí, estic molt feliç, sobretot per la manera en què hem competit, i crec que hem fet un bon partit. Hem jugat contra un tros d'equip, un tros d'entrenador que tenen les coses molt clares, i bé, se'ns ha posat molt malament, però el millor de tot és que ens hem refet i hem aconseguit remuntar el partit, i bé, la primera part ens ha costat molt, som molt bons i anàvem molt desajustats, però la segona part hem canviat cosetes i ens ha anat millor, hem donat una passada endavant i bé, al final crec que ens han pogut empatar, nosaltres hem pogut marcar alguna transició, però bé, al final crec que és un resultat just pel que s'ha vist, però crec que si se l'emporten ells no hagués passat res. Vist des de fora, primera setmana d'agost, i es veia un partit que semblava de 15a jornada de Lliga, molt competit, molt intens. Estàs content amb el teu equip? Molt, perquè pràcticament no hem fet res tàcticament, molt poques cosetes, però sí que veig una predisposició increïble dels jugadors, i jo, més que res, aquestes 3 setmanes el que he volgut canviar a l'equip i una mica al club també és la dinàmica perdedora que portaven, no? Tenir una mentalitat guanyadora és clau, i crec que ho estem aconseguint a poc, i ara doncs, toca treballar entre setmana per ajustar els moments tàctics que se'ns escapen, però crec que ho farem i que ho podrem competir bé. I has fet els deures ja en la primera que has tingut, perquè l'Hospitalet feia 10 anys que no guanyava els històrics, i avui els nois de Cristian els han guanyat. Suposo que això també és una pequeña medallita. Bé, jo guanyar amb el meu equip del cor i de casa ho fa més bonic. Al final, com el Marc, quan guanyes a casa és tot molt més bonic, i la veritat que
estic molt content per això. Les dues anteriors edicions amb el Sant Andreu les vaig gaudir moltíssim, però bé, aquesta com a primer i amb l'equip del meu cor de casa doncs, ho fa més bonic i bé. Ja ho vaig dir, el resultat no m'importava massa perquè el que volíem era créixer com a equip, crec que ho estem fent, però bé, ja que hem arribat fins aquí doncs el volíem emportar i bé, l'hem guanyat i molt content. Primer any com a entrenador a l'Hospitalet i a tercera federació, com encareu aquest inici de Lliga, com esperes que sigui la competició? Duríssima, perquè hi ha 3-4 equips que crec que estaran a la priori, sempre es cola algun, però bé, a priori tenim que estar dalt, això ho diuen, però no hi arriba el fàcil i sí que és veritat que el club vol pujar cap amunt molt ràpid, però jo només em centro al Sant Cristóbal, el primer partit. Si el guanyem anirem a Mollerussa a guanyar i així successivament, perquè crec que sí, ja mirem maig, juny, ens equivocarem i crec que tenim que fer les passes adequades i fem les passes adequades treballant cada setmana com ho hem fet aquí, crec que ho podem aconseguir. Doncs enhorabona perquè comences una pretemporada, jo crec ja a lo més alt i ara a seguir cap amunt. Moltes felicitats. No sé si és bo això, no sé si és bo, però moltes gràcies.